La llar Aleix és un servei d'acolliment residencial que pot ser de caràcter temporal o permanent i adreçat a persones amb discapacitat intel·lectual. L'edifici de Cal Aleix està situat a la plaça del Carme número 5 de Tàrrega. Havia estat un hotel als anys 40, del qual se n'ha conservat la façana, l'escalinata interior del marbre i l'embigat de la torre. Els serveis que s'ofereixen són el d'allotjament, acolliment i convivència, manutenció, atenció o cura personal, suport a la salut i seguretat personal a la llar, foment dels hàbits d'autonomia personal i de les relacions interpersonals i socials. També ofereixen activitats d'oci i el lleure, assessorament i atenció conductual. La distribució de l'edifici és la següent. A la planta baixa s'hi troba la cuina i el menjador. Allà hi dinen els habitants de la llar i també diferents usuaris de l'associació. Al primer pis hi ha les oficines, una gran sala per a reunions, la sala de la televisió, una terrassa, 10 habitacions i lavabos amb 2 dutxes. Al segon pis hi ha 19 habitacions, amb lavabos i 5 dutxes, una altra sala de televisió decorada amb quadres pintats per als usuaris. Al tercer pis hi ha 19 habitacions més la biblioteca i la sala d'ordenadors. I finalment, al quart pis s'hi troben les instal·lacions del Club Social Airecel, on s'hi fan diverses activitats. També hi ha una terrassa i la sala de rentadores on els usuaris poden rentar la roba. Com a curiositat, la residència de Cal Aleix també acull cada setembre algunes companyies participants a la Fira del Teatre de Tàrrega i peregrins del Camí de Sant Jaume. Són com una petita gran família.